Què passa, gent del Supermón? Benvinguts al Supermón de Juan i Patri. Hola. Bon dia. Com estàs? Benvingut i benvinguda al saló. Posa't guapa. Sí, jo sóc Patri. I vaig a ser la teva esteticia avui. Sí. Tenia cita? Sí. Com te diuen? Per què et busques? Así te tinc, correcte. Tienes cita per a la limpieza facial, veritat? Sí. Vale. Vale. I per a què la volies? Ah, que et cases. Enhorabona. Enhorabona. Sí. I es pot fer una limpieza facial per antes de la boda. Sí. Pues has vingut al lloc idòneu. Sí? Sí. Vaig a ser jo la teva esteticient. Me diuen Patri. Crec que ja t'ho he dit, però per si acaso no t'havia quedat clar. Sí. Sí, sí. Perfecte. Sí. Sí. Pues bueno, anem a començar, ¿vale? Veig que tens les celletes un poquet per a fer, ¿vale? Així que vaig a agarrar esto, ¿vale? Que és una ferramenta que se utilitza molt ara en Japó. Sí, no, és indolora. És com una... com una serreta, ¿vale? Però que no talla, veus? No talla quasi. Això és més com llevar el pèl, ¿vale? Sí, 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 però no te va fer res de mal. Ara te vaig a fer les celles, ¿vale? Un momentet. No te meneges, ¿vale? Perquè si no te meneges te puc tallar més cella. Sí, no te meneges, ¿vale? És un momentet. Un momentet de res. Perfecte. I ara està sella, ¿vale? Perfecte. Sí, si no era res, has vist? No és gens dolorosa. És més, la gent la demana més que les pinces i la cera. Sí. Jo me les faig en això i des que m'ho faig no me creix tant el pèl. Sí. És que per a una boda tens que estar preciosa. Clar, més si tu eres la nòvia. Clar. Bueno, ara ja que t'he fet les celletes, ¿vale? Te vaig a passar un poquet d'aigua micelar, ¿vale? Sí, en este cotonet, ¿vale? Que és super suau i és per a llevar perquè no dic que tingues la cara bruta, però sí que tens que cuidar-te un poquet més perquè al vindre per acá sí, la contaminació, tot pots agarrar pols. Sí. Claro, sí. Pues te vas a posar un poco de agua micelar, ¿vale? Sí. No, el agua micelar no es tan mala.
i és meravellosa per a la cara. I veus que no porta res de maquillatge ni res, no? No, millor. Pues vaig a posar-ne un poquet, val? Ja tinc empapaet el cotonet, val? Vaig a passar-te'l per la careta, vale? Per el front. Ara per les... per així, per les mofletes. Y ahora per así per la barbilla, ¿vale? Está fresquito. Sí, está muy fresquito. A mí me encanta. És el que utilitzem així i el tenim a la venda. Ahí fora en la caixa. Si li vols demanar a la meva companyera quan tisques, li ho dius i te'l pots endur a casa. Sí. I ara per el nas, ¿vale? I la zona T, ¿vale? Perfecte. Ja té la cara limpia. Ja és perfecta ara mateixa. Sí. Sí. Ara anem a agarrar i vaig a passar-te esta espuma netejadora, ¿vale? Sí. És d'Isdin que treballa amb nosaltres en el saló. Sí. I és molt bona. És per a previndre l'acné, les pells que estiguen... Clar, sí. Però que ves, tu tens una pell a tendència acneica. No és així, no? Sí. Però per això agarra't esta espuma, perquè és la que més millor te va vindre per a tu i per a tota classe de pell. Sí, tot el que gastem són productes naturals. Este està fet d'aloe vera, i d'espuma de mar. No te va picar en la pell. No porta sales, porta espuma de mar. No te preocupes, és super sana, té aloe vera i espuma de mar. Sí. Vaig a posar-me un poquet de les manetes, ¿vale? Perfecte. Vale, perfecte.
farinate, ¿vale? Berenacet, sí. Vale, no te me eches, ¿vale? Que vaig a gastar este cepillet per a que faci més efecte l'espuma. ¿Te parece? Sí. Té esta part que és més fineta, que és com un cepillet, ¿vale? I esta que és... sí. Tira un poc més d'hora per a fer una peça més fonda. Te la vaig a passar, vale, per la careta. Sí. Vale. Y ahora te vas a pasar a este. Perfecte. Has vist? Que suau. Sí. A mi m'encanta. Sí. També la tenim a la venda. Este és un producte que és exclusiu del saló. Tot el que t'estem gastant ho tens a la venda ahí fora en caixa. Sí. Vale. I ara, per a llevar-te l'espumeta que t'he fet, vale, vaig a agarrar un altre cotonet i t'haig de ficar un poc de tònic facial, vale? Un tònic, vale? Facial. És refrescant i lleva tot. Sí. El tònic és a base d'aloe vera, també té vitamines, o sea que és super sa, ¿vale? Vale, perfecte. Ja tenim tot el cotó ben empapadet. Vale? Passa un poquet el cap, vale? Passa un poquet. T'estàs quedant divina. Perfecte. Ja està. Ara te passa un poquetet, ¿vale? Tanca el switch, per favor. Vale. Perfecte. Perfecte. I ara, com a cosa última, ¿vale? Vaig a gastar esta cremeta, ¿vale? Per a que ja te'n vagis en la careta super neteta i ben condicionada, ¿vale? Espera que te passes a la meva companyera que te va fer el maquillatge per a la teua boda, que te va fer un maquillatge estupendo. Sí. Jo t'he preparat la pell per a que ella te puga maquillar. Correcte. Es un día muy importante. Pero esto espera a que te cases ya o... Si es quick, cuando te cases.
princesa. Pues pásate muy bien la boda. Y disfruta. Que voy a ser tu guía, eres la novia. ¿Has hablado de viatge de novios? ¿Ya ho decidit? ¿De lluna de mel? Ah, precioso. Sí, m'agradaria anar, però... Sí. Perfecte. Vaig a posar un poquet de cremeta, val? Sí, esta crema no té olis, té filtros per al sol, aunque tú vas a hacer una boda de vesperanit, però el sol també va a pegar si vas a fer a l'aire lliure, com acabes de dir, i és sense parabens, sense silicones. Sí, també tot el que gastem en este espai està fet sense testar animals. Sí. I ara que te vaig a passar la cremeta, ja podràs passar a la meva companyera perquè te maquilla, ¿vale? Sí. Bueno, te la vaig a passar, ¿vale? Y ya estás. Sí, ya. Ha passat molt ràpid. Vols agarrar cita per a mi per a un altre dia? Quan tornes del viatge de novios. Perfecte. Pues quan tornes del viatge de novios me quires i quires al saló i tornem a parlar, ¿vale? Perfecte. Espero que t'hagi agradat el meu servici. Bueno, passa molt bé el teu dia. Gràcies. Dice la meva companya. No te vayas del Supermón.